Benvinguda al canal Amor Transformador i Conscient. Moltíssimes gràcies per ser aquí. El vídeo que vaig anunciar sobre l'evolució en el procés de flames bessones és en preparació, però ara tinc la necessitat de fer un parell de vídeos abans. Avui parlo d'una etiqueta que he sentit molt en l'àmbit de les flames bessones. Es tracta de la kàrmica i es fa servir per referir-se a la persona que sí té una relació amb la persona que ens ha fet iniciar el procés. Percebo ressentiment i fins i tot menyspreu en l'elecció d'aquest terme. Aquesta persona té un nom. Humanitzem-nos i humanitzem-la. Si el saps, anomena-la pel seu nom. Si no el saps, posa-n'hi un. Al cap i a la fi, totes som karma d'algú i dharma d'algú altre. Què en penses? Al proper vídeo parlaré de per què considero que el concepte flames bessones es refereix a un procés i no pas a una identitat. Fins aleshores.